La Unió de Botiguers de Constantí repartirà més de 400 premis als clients que comprin els comerços locals adherits. La campanya de Nadal començarà el 9 de desembre. Als clients que facin una compra mínima se'ls donarà una butlleta rasca-rasca. En total se sortejaran 4.350 euros a bescanviar per productes dels establiments on se'ls hagi repartit la butlleta. L'objectiu és dinamitzar i promocionar el comerç local. De fet, aquesta setmana ha acabat la campanya de tardor en què també s'han fet vals de descompte. I s'haurà de rascar aquí i veure si hi ha premi. Si surt premi, seran premis directes de diners. Llavors, molt important, hi ha tres premis especials, l'extra de Navidad, de 100 euros, que no sabem en quines botigues sortiran. En canvi, en totes les botigues de la Unió de Botiguers sí que sortiran els mateixos premis de 5, de 10 i de 20 euros a gastar.